I per fi, en el número 1, el millor dels millors, amb tots vostès, la Maria del Braulio. Doncs també hi surten tots un moment o altre del curt jugant al parxís o fent altres coses, com per exemple la senyora Maria. O la senyora Maria. Miri, sóc la senyora Maria, si m'ho dieu, però sóc la Maria del Braulio. La Maria Alba? No, la Maria del Braulio. El meu marit es deia Braulio i em diuen aquest nom perquè així pues, em coneix tothom. Fantàstic. Així com li he de dir jo? Pues, bueno, digui'm Maria.